Era molt habitual la participació femenina en actes religiosos com la festivitat de Pasqua, les festes en honor al patró, la Puríssima. Les dones s'encarregaven de preparar les manifestacions religioses familiars com batejos, bodes, comunions i enterros. No serà fins a finals del segle XIX i principi del XX quan les dones comencen a reivindicar drets fonamentals com són el sufragi femení i la incorporació al món del treball remunerat en igualtat de condicions amb els homes. El treball de les dones era fonamental per a l'economia familiar, a pesar que habitualment no tenien contracte de treball, no estaven registrades en les empreses i tampoc solien cotitzar durant la seva vida laboral. Durant bona part del segle XX, estos han estat alguns dels treballs exercits per les dones en la població d'Alcalà de Xivert i Alcossebre. Poblacions rurals, les dones participaven activament en la recollida i embalatge de fruites i verdures, taronja, raïm, pèsols. Another day over.
bona part del segle XX es dificultava la incorporació de les dones al mercat de treball, ja que es considerava que la seva funció principal era la llar. En el fur del treball de 1938 es va proclamar que la Nova Espanya alliberarà la dona casada del taller i de la fàbrica. En tot cas, les dones necessitaven una autorització dels seus marits per a poder treballar, llicència marital, vigent fins a 1975. També era habitual els acomiadaments forçosos en empreses públiques i privades de les treballadores quan contreien matrimoni. No existia cap reglamentació que regulara la seva activitat laboral. Cal destacar el treball exercit per algunes dones en Alcossebre al servei de famílies riques, com s'observa en la foto següent. Una altra activitat que realitzaven algunes dones en Alcossebre era la d'ajudar els seus marits en treballs relacionats amb la pesca. Tu a fa l'americano, americano, americano, siéntame qui to fa fa. Tu a vire a la moda, ma si bevi whisky en soda, po te siente disturba. Tu ballo rock and roll, tu gioca al baseball, ma sol te pecca me, chi te rita la borsetta di mamma, tu vuoi fare americano. Les candidates havien de ser vídues o casades. En aquest últim cas, havien de comptar amb el consentiment del seu marit. Era una pràctica habitual que, en el bateig dels bebès acabats de nàixer, les comares s'encarregaren de portar-los en braços a l'església. Com a te poca piquita va bene, si tu la vale mi ets americana. Així volem destacar a doña Asunción Vidal, mestra de pàrvuls, i que ha dedicat gran part de la seva vida a l'ensenyament en el municipi d'Alcalà de Xivert. Va néixer l'any 1908 i, actualment, té 103 anys. Tu vas viure a la moda, vas fer baby, whisky en soda, hoy te sentes disfrutar. Tu amb el rock and roll, tu joc i el pes de bo, mai sol te peca me. Chi te dirà la borsetta di mamma? Tu puoi fare l'americano, americano, americano. Fascinati in Italia, siéntame, non c'è sta niente a fa, ok la purità. Tu puoi fare l'americano, tu puoi fare l'americano. Tu puoi fare l'americano, americano, americano. Siéntame chi to fa fa, tu puoi vivere alla mora ma. El seu treball consistia a criar i alletar els fills d'altres dones. Va ser una pràctica molt comú fins als anys 30, en què es va posar de moda que les mares donaren el pit als seus fills o els alimentaren amb llets alternatives. Lacrima sul viso, bocca
En algunes ocasions, les dones també exercien treballs que socialment estaven destinats als homes. Així podríem parlar d'una de les primeres dones empresàries del poble. Es tracta de Rosa Loriente, més coneguda com Rosa la Lluenta. Que tú me amabas, como me, no trovavi mai el coraggio di dirlo, ma poi quella lacrima sul viso è un miracolo d'amore che si avvera in questo istante per me. E non amo che te. La taxa d'analfabetisme en el nostre país a principi del segle XX era molt elevada, un 71,4% entre la població femenina i un 55,8% entre la població masculina. Durant tot el segle XVIII i bona part del segle XIX, les dones no tenien dret a l'educació, ja que es considerava que l'aprenentatge dels seus tradicionals rols vinculats al treball domèstic i a la cura de la família no necessitaven d'un ensenyament formal.